Les ocupacions il·legals delinqüencials són un greu problema que fa la vida impossible als veïns que la pateixen i provoca un sentiment d'impotència a molts dels nostres ajuntaments i alcaldes i alcaldesses perquè no tenen les eines suficients per establir la convivència en els seus municipis. Aquestes ocupacions són utilitzades sovint per màfies que s'aprofiten d'uns immobles que sabem que el propietari no farà res i que provoca que amb el pas del temps, la convivència i la pau social en molts barris i poblacions del nostre país es degradi enormement. És per això que des de Junts per Catalunya Sant Quirze fem una crida als tribunals de justícia i la Fiscalia de Catalunya perquè implementin i apliquin, com ja fan en altres llocs de l'Estat, els protocols que permetin uns tràmits ràpids i efectius per desallotjar l'immoble ocupat il·legalment que genera greus problemes de convivència. Agrair al Partit Socialista pel seu recolzament i als altres 3 grups polítics. Només dir-los que certament potser es podia millorar la moció, però aquest és el primer pas que creiem que s'havia de fer. Creiem que s'havia d'entrar aquesta moció per tal de sumar el nostre municipi amb aquesta tolerància zero davant d'aquestes ocupacions delinqüencials. Creiem que no és una alarma social, és un fet real que passa al carrer.